Hoy aquí es para instar al gobierno a cumplir promesas, pero además a cumplir nuestras exigencias. Vamos a cerrar todos los centros de internamiento porque son centros de tortura y detención de personas migrantes, cuya única falta es no tener una regularidad administrativa vigente. Así es como encierran, como torturan, como matan personas, porque en este CIE también murieron personas. Así que vamos a leer el manifiesto, que lo va a leer Mercè, tanquem el CIE. Tornem a la denúncia del CIE com a espais de no dret, sota una suposada legalitat formal que amaga el seu caràcter d'estructura racista i violenta per part de l'Estat. Denunciem que des de la reobertura a l'octubre el CIE de Barcelona ha impedit les visites de familiars i organitzacions d'ajuda i només després de moltes gestions ha permès les visites d'advocades. Denunciem que l'any 2020 s'han presentat 6 denúncies per maltractaments o tortura per part d'agents de policia en els 6 mesos que portava obert. A més, s'han produït situacions de confinament per motius de Covid en condicions deplorables. I malgrat haver denunciat la situació als jutjats de control del CIE, aquests no han fet absolutament res per evitar-ho. La llei d'estrangeria, com el funcionament de les administracions, dificulten la regularització de les persones migrants i les aboquen a la situació d'irregularitat. Denunciem que el replegament de l'Estat-nació arran de la pandèmia ha suposat una recrudescència de les batudes racistes. L'estat d'excepció implantat per la Covid-19 ha servit com a pretext per legitimar les il·legalitats de l'Estat, així com per promoure i justificar restriccions dels drets humans que instauren i normalitzen el racisme i la violència institucional com a procediment protocolari. Somos los inmigrantes sin papeles, somos los manteros de las calles, somos los que mueren en las cateras, somos los que están en los CIEs, somos los que cruzamos las fronteras.